La Direcció General de Participació està dins d'aquesta Secretaria de Govern Obert i s'encarrega d'aquesta petita gran part que és escoltar el ciutadà i fer-li preguntes. No només escoltar-lo, sinó demanar-li l'opinió i que sigui vinculant. És a dir, no només escoltar-lo i demanar-li l'opinió, sinó després fer el que ens diu dintre d'uns marcs que hem pactat amb el ciutadà, però s'ha de fer el que diu, si no, no val la pena preguntar-li res. Generalment la centrem o la coordinem des de la xarxa Governs Transparents, on hi ha representats els ens locals de moltes maneres, associació, la federació, Localret, etc. Hi ha les 4 diputacions de Catalunya i a la Generalitat, en aquest cas la Direcció General de Participació Ciutadana. El que fem en aquesta xarxa és mirar de crear, o millor dit, desenvolupar, perquè creat creiem que ja el tenim, un model propi català, que a més és reconegut a l'exterior com a una manera de fer molt pròpia de Catalunya, de com ha de ser aquesta participació. Creiem que ha de ser essencialment deliberativa. Generalment a Catalunya, tot i que hi ha molts processos de democràcia directa, la deliberació l'hem posada per davant perquè creiem que és en aquest diàleg entre la ciutadania i les institucions on les coses són molt més riques. Llavors mirem que tots els nivells de l'administració estiguem molt alineats. Després cadascú aplica a la seva manera i segons les seves necessitats. Però la metodologia, la formació sobre aquesta metodologia, els instruments que acaben incorporant aquesta metodologia, totes les eines, vetllem perquè tinguem un model sobretot coherent i complementari. Una altra manera de relacionar-nos amb els ciutadans és fer-ho de forma directa. Aquelles qüestions que tenen referència a tot el país, no només a un municipi o una província, una demarcació, directament la Generalitat posa en marxa processos de participació. Actualment tenim sobretot 3 àmbits de participació molt desenvolupats. Un és tot el que és la consulta prèvia de normativa, és a dir, cada cop que hem de fer un reglament, una llei, qualsevol tipus de norma, prèviament fem una consulta a veure si aquella norma és necessària o en quin sentit ve a cobrir una necessitat o un buit legal que tenim o una llei que ha quedat obsoleta. Per altra banda, els consells ciutadans. Tenim més de 100 consells de diferents tipus on el ciutadà es troba amb l'administració per debatre qüestions estratègiques. No són meses de negociació, això és una altra història, la negociació va a banda. Aquí parlem de participar, parlem d'escoltar el ciutadà que pugui fer propostes i a la mesura que sigui possible que siguin vinculants o políticament vinculants. Sabem que com ha de ser el pla director d'una zona o què n'hauríem de fer del problema X i llavors fer preguntes concretes i llavors escoltar propostes concretes dels ciutadans en un entorn que tenim organitzat metodològicament, que pot ser presencial o pot ser virtual, amb unes dates que intentem que també siguin acotades, que siguin el màxim possible de fàcils de compaginar amb la vida personal i professional de la gent, però en qualsevol cas, maneres de preguntar directament al ciutadà. Ha canviat moltíssim el panorama en els últims anys. Pensem que la primera Direcció General de Participació a Catalunya i a Espanya és el 2003 i d'això sembla que en faci una eternitat. Entremig han passat com a mínim 2 grans revolucions. Hi ha una revolució digital, que tot i que el 2003 ja estava en marxa, és a partir del 2007 on sobretot les xarxes socials fan una eclosió i canvien la manera de relacionar-nos entre nosaltres. Ja no és només aquella web que era com un diari, sinó que ara qualsevol persona pot opinar en un món global sense permís de ningú. Llavors tothom té una eina d'autocomunicació de masses i li permet donar la seva opinió en qualsevol moment des de qualsevol lloc. L'altra gran revolució, que sembla que ja no ens en recordem, però té el seu pòsit encara avui en dia, és el 15M. 15 de maig de 2011 va canviar completament la manera de que la política entén la ciutadania i sobretot que la ciutadania entén la política. Això es va notar a les eleccions de 2015, sobretot, i s'ha tornat a notar a les eleccions de 2019. A nivell de la Direcció General de Participació Ciutadana, per exemple, reneix en el 2018, després d'una època on se li havia donat molta menys importància, en part per això, perquè hi ha una nova demanda d'aquest govern obert, d'aquesta transparència, d'aquesta participació. I a nivell intern, a nivell de gestió, ho hem notat moltíssim en les últimes eleccions, on molts més ajuntaments s'han adreçat tant a l'Escola d'Administració Pública o nosaltres mateixos per més formació,
per més acompanyament, per consell, per saber com han de desenvolupar la normativa de participació, com haurien de començar a fer el pla d'actuació municipal, com haurien de fer uns pressupostos participatius. Realment el canvi està sent molt gran i molt accelerat. I realment el món local està molt, diguem, abocat o té molta vocació de donar servei al ciutadà i veu que la participació és una manera d'estar més a prop. Sent la desconnexió progressiva que hi ha hagut amb la política en els últims 20 anys, potser, i creu que la participació és una manera de reconnectar. El nivell de participació ciutadana a Catalunya encara és relativament baix. Dèiem que hi ha hagut una mena de renaixença o de renovat interès a partir de 2015 i, per tant, encara ens queda molt de camí. Segurament hem aconseguit una gran sensibilització que es transforma, per exemple, en pressupostos participatius amb uns 100, més o menys, a l'any a Catalunya a nivell municipal. Això és relativament poc, és més o menys un 10% dels ens locals, però tanmateix el nivell de participació dins aquests pressupostos participatius és relativament alt. També tenim aproximadament uns 200 municipis pel Broc Gros que tenen instal·lada una plataforma de participació ciutadana, com ara és Decidim, que és la que promovem des de la xarxa Governs Transparents. I la fan servir de forma alguns esporàdica, alguns molt més sistemàtica. El que sí és important notar és que no coneix colors polítics, no coneix la quantitat de pressupost que s'hi pot abocar o el nombre d'habitants que té el municipi. És un moviment absolutament transversal que va capil·laritzant cada cop més, que s'està estabilitzant amb consells, s'està estabilitzant amb reglaments de participació ciutadana, s'està estabilitzant amb relacions constants amb les diputacions o amb la Generalitat, depenent de quin és l'organisme. Per tant, creiem que és un moviment molt sa i que té els peus molt ben arrelats. Si el polític s'ho creu, i això vol dir que assumeix el compromís de posar en pràctica el que surti a la participació i hi posa recursos, i això vol dir persones, vol dir diners, vol dir temps, la participació surt molt bé. És molt estrany veure processos participatius que surtin malament si l'alcalde, el regidor, els tècnics i la societat civil s'ho han pres seriosament. Quan la participació no surt bé, la ciutadania s'ho ha carregat o no han dit el que volíem que diguessin o no han participat molt o gens, normalment, per no dir el 99% dels casos, la culpa és nostra. El que ens interessa és que participi aquella gent que aquella política els afecta o que tenen alguna cosa a dir aquella política. Sí que hem de canviar el xip. No ha de ser una mesura quantitativa que participi tot el poble, sinó a qui afecta la política que volem posar en marxa i qui té alguna cosa a dir. Aquest alguna cosa a dir pot ser un expert, perquè ho ha estudiat molt, o alguna persona que s'hi ha trobat molt amb aquell problema i aquella persona pot opinar i pot donar molts bons consells sobre com fer les coses. Si la qualitat depèn de com ho fem nosaltres, els càrrecs electes o els representants públics o els que tenim responsabilitats a l'administració, la primera cosa que hem de fer és formar-nos. Des de la Direcció General de Participació Ciutadana, així com des de les diferents diputacions, l'Escola d'Administració Pública, l'associació, la federació, tenim molts actors que de diferents maneres estem posant en marxa itineraris formatius tant per càrrecs més directius o més polítics com per tècnics. Creiem que és molt necessària aquesta formació, primer per la novetat d'aquesta eina. Sabem com funcionen unes eleccions i sabem com funciona una campanya electoral i això ho sabem fer molt bé perquè fa molts anys que en fem. Però fer participar bé passa, com dèiem abans, perquè nosaltres ens ho creiem, perquè nosaltres ho fem bé. I fer-ho bé vol dir saber-ne. Ve a ser el germà, de moment el germà petit, de transparènciacatalunya.cat, que segurament tots coneixeu. Sabeu que fa pràcticament 5 anys que tenim una xarxa de portals on els ajuntaments i l'administració en general hi aboca tot allò que la llei de transparència requereix, des de informació sobre càrrecs electes, sobre polítiques públiques, plens, amb dada oberta, etc. I la intenció és que aquest any mateix, aquest any 2020, puguem tenir
un portal sectorial que ajudi en els experts o en els que treballem cada dia en participació a tenir un punt únic d'entrada de què és tot allò que passa a Catalunya en termes de participació. I volem tenir centralitzada la formació. Centralitzada vol dir no que tot estigui allà dintre, sinó que tot estigui referenciada allà dintre, que puguem tenir comunitats de pràctica on ens puguem ajudar entre nosaltres, ja sigui entre diferents nivells de l'administració o dins dels mateixos nivells d'administració o entre diferents tècnics, experts, és a dir, que discutim els nostres problemes a cada dia i aprenem de l'experiència, dels èxits i els fracassos dels altres, per tant que puguem realment construir entre tots aquest model, aquest ecosistema de participació, que compartim, i estem en el tercer grup de coses, els recursos que tenim, des de guies a plantilles, procediments, protocols, recerques que s'han fet, és a dir, que hi hagi un espai on puguem gestionar el coneixement, si se li pot dir així, de tot allò que passa en l'àmbit de participació a Catalunya o que ens interessa que pugui venir de fora. Les tecnologies de la informació i la comunicació, altament entès, si voleu, com internet i telefonia mòbil i altres tecnologies afins, han revolucionat la manera de fer política. I, de fet, han revolucionat la manera de ser ciutadà. En la meva opinió, i en aquests 20 anys d'experiència analitzant aquesta qüestió, per mi és aquesta la gran reflexió. No com ha canviat els partits o com ha canviat la forma de fer els plens o de governar un ajuntament o qualsevol altra administració, sinó el concepte de ciutadania, com s'ha transformat. I en canviant la nostra identitat, canvien el nostre rol com a ciutadans, canvien quan un és ciutadà, i una part molt important, quina responsabilitat tenim ara com a ciutadans. Fins ara hem viscut, fins ara vol dir, des que tenim democràcies liberals, hem viscut relativament còmodes delegant tota la responsabilitat en els governants. Donàvem un vot de confiança, que era un vot efectiu, a unes persones que ens representaven, i no direm que ens desenteníem de tot, però sí que era molt complicat responsabilitzar-se o fer-se càrrec de les decisions col·lectives, fins i tot en els municipis més petits. I delegàvem això per una qüestió pràctica. Ara mateix tornem a tenir una responsabilitat, és de debatre les coses amb els nostres veïns, de debatre les coses que passen al nostre voltant, de tenir opinió. Si tenim la possibilitat de tenir opinió, crec que tenim la responsabilitat de tenir opinió. I, per tant, si podem ara mateix també fer arribar aquesta opinió als nostres representants públics, segurament tenim la responsabilitat de fer-ho. Reconèixer que la sobirania és del ciutadà i reconèixer que fer política és molt difícil són les dues grans preses de consciència que hem de fer i que les noves tecnologies ens han portat a sobre la taula. Si parlem de noves maneres de ser ciutadà i si parlem de noves maneres de governar, necessàriament hem de parlar d'eleccions també. Quan parlem de participació ciutadana sembla que les eleccions queden al marge com una cosa que està allà fixada en el temps i entre elecció i elecció és quan passen coses. No té sentit que les eleccions quedin fora. Per una banda, perquè qui escollim serà qui implementarà aquests processos de participació. Però després perquè podem pensar en les eleccions com un procés continu. Fins ara és un procés discret, que passa un cop cada 4 anys, amb una campanya electoral que dura 15 dies. L'ideal seria que el programa electoral, la campanya electoral, en el millor dels sentits, fos contínua, passés cada dia, perquè cada dia escoltem, perquè cada dia deliberem, perquè cada dia retoquem el nostre programa electoral una mica més, cada dia estem pendents no de fer campanya en el sentit de demanar el vot, sinó de fer campanya a l'hora d'explicar-nos, d'explicar què és el que estem fent. Això, a més, té a veure també amb normalitzar el fet d'escollir o escollir-nos. Encara tenim poc normalitzat que les associacions de veïns, els clubs esportius, els partits polítics, els sindicats, les cambres, facin eleccions. En alguns casos se'n fan, en molts altres no se'n fan. Les eleccions haurien de ser un exercici de transparència constant, de participació constant i de, en aquest cas, una decisió puntual, però que hauria de permear a tota la societat. Que hi hagués moltes més eleccions seria una cosa molt bona en el sentit de tastar com costa fer política, com costa ser honest en política, com costa ser sincer, com costa calcular
les coses com costa programar, obrir les eleccions i el que suposa és un exercici pedagògic molt interessant. El vot electrònic ens ajuda moltíssim. El tenir eines electròniques que ens permeten votar, que ens permeten decidir col·lectivament amb un cost relativament baix, tant en un cost de diners com de temps, crec que és un avantatge que hem d'aprofitar per transparentar la democràcia, per donar-li el valor a la democràcia que té, la importància que té i sobretot ajudar els ciutadans a comprendre que agafar dreceres, com pot ser el populisme o els totalitarismes, normalment ens porten a l'estimbai.